hi trobem l'oficina d'informació turística. Una mica més enllà, un punt de lloguer de bicicletes, a davant una zona de pícnic i també un circuit esportiu estrenat fa poc més d'un any on, si ho volem, podem fer estiraments. El carrilet que unia Olot amb Girona va comptar amb 10 estacions i 12 baixadors. Quan ens tornem a seure sobre la bici, seguim les indicacions del traçat i travessem uns quants ponts. Però ben aviat toparem amb unes indicacions que ens assenyalaran les dues opcions que tenim per arribar a la Cellera de Ter. Una s'enfila pel Pasteral, l'altra segueix l'antiga carretera, la C63. Aquest és un dels cartells que ens indica com fer l'enllaç entre Amer i la Cellera de Ter. Si estem en bona forma física, podem optar per pujar pel Pasteral, un tram més bonic però més pedregós. Si no, ens podem deixar lliscar suaument per un parell de quilòmetres al costat de la carretera. Aprofitem per recordar-vos que aquests cartells els anireu trobant al llarg del camí. La senyalització del Consorci sempre és verda o blava. Animeu-vos i torneu a venir amb nosaltres la setmana vinent. Hola, soc la Sílvia Martí, tècnic de comunicació del Consorci Vies Verdes de Girona. Ja fa unes setmanes que us estem presentant les Vies Verdes de Girona. Actualment estem fent el tram que separa Olot-Girona, el que anomenem Ruta del Carrilet. Fa poc vam deixar enrere Amer i ara som al creuament del Pasteral. En el capítol d'avui passarem pels pobles de la Cellera de Ter i Anglès. Excepcionalment, hem escollit el voral de la carretera, la C152, per on fem poc més d'un parell de quilòmetres. Recordem que quan circulem per una carretera és recomanable dur una armilla reflectant i obligatòriament cal posar-nos el casc. Passem per sobre del riu Ter, que dona nom a aquesta vall. A la nostra dreta hi ha l'embassament del Pasteral i un xic més enllà una antiga estació. Sabíeu que Pasteral vol dir pas, ter, alt? En aquesta zona la vegetació canvia. Ara alternem entre camps i fileres de pollancres. Al costat tenim la serra del Coll de Gria. Poc abans d'entrar al següent poble, un viver de plantes i la font de Can Pla. El terme de la Cellera de Ter està delimitat entre la muntanya de Sant Gregori, el riu Ter i la riera d'Osor. Per això el municipi es divideix entre la zona muntanyosa i les terres de conreu de la vall. Aquest poble era l'únic de la ruta que comptava amb dues estacions. La de la Cellera ha desaparegut i la del Pasteral és la seu de l'Escola d'Art. Les coves neolítiques del Pasteral, amb 100.000 anys d'antiguitat i situades en una clariana del bosc a sobre del poble, formen part del patrimoni cultural del municipi. Una presència característica aquí és la silueta de la cinglera del far.
Tornem a travessar la carretera, deixem el poble a l'esquerra i encarem una llarguíssima recta. Només 1,5 quilòmetres ens separa d'Anglès. En aquest tram, potser podrem veure persones a peu o en bici que van als horts del voltant dels pobles. I és que aquest és un dels usos de les vies a prop de les zones urbanes. Algunes persones aprofiten per anar d'un poble a l'altre, si són a prop, altres per fer la seva passejada saludable, molts per acostar-se a l'hortet que tenen als afores. Com molts pobles de Catalunya, el nucli urbà d'Anglès està situat en un turonet. Al centre, la plaça Major, plaça d'armes de l'antic castell dels Cabrera, i a partir d'ella, els carrers estrets amb cases de finestrals gòtics. Els molins abandonats recorden la importància del riu a la població. Un bon grapat de llegendes medievals es conserven a la memòria col·lectiva. Si en teniu ocasió, pregunteu-ho als vilatans. Per sortir d'Anglès cal estar molt atents a la senyalització de la via verda. Sempre verda i blava. Verda indicant el sentit cap a la muntanya i blava apuntant cap al mar. A tocar de l'estació, retrobarem l'antiga via del tren i seguirem un parell de quilòmetres paral·lels a la carretera, però separats del trànsit a motor. Entre pollancres i plataners ben arrenglerats, seguint el curs del riu Ter, entrem a la comarca del Gironès. Com hem anat fent al llarg de tot el camí, des que vam començar a Ripoll, travessem un pont, aquest de ferro. Acabem de passar un tram molt bonic entre plataners. La seva ombra ens ha anat molt bé en un dia com avui. Com heu pogut veure en aquest capítol, la vegetació al llarg de les vies verdes va canviant. Hi ha zones més boscoses, hi ha zones amb camps de conreu. Això ho podreu anar descobrint amb nosaltres fins que arribem al mar. De moment ens quedem aquí, al costat del Ter.